Soc la Mar Reguant i soc investigadora i CREA a l'Institut d'Anàlisi Econòmica del CSIC. En la meva recerca, sobretot, em dedico a estudiar mercats elèctrics on hi ha moltes renovables. A les notícies sentim moltes coses sobre les renovables. Jo el que faig és anar a mirar les dades i amb dades molt detallades, horàries, veure com fem l'energia, com la produïm, com la consumim i veure com podem dissenyar aquests mercats millor perquè continuïn creixent de la millor manera possible. La transició energètica està afectant a les diferents llars. Aquesta expansió i aquest gran canvi estan fent que hi hagi guanyadors i perdedors i veure com podem ajudar a que ningú es quedi enrere perquè aquesta transformació, que sembla tan costosa, pugui ser al final una oportunitat. Les eines de modelització que fem servir ens ajuden a modelar com cadascú es comporta, per exemple, el mercat elèctric, i ens ajuda també a descriure les dades. Podem veure si el nostre model ho fa bé, si podem explicar el que ha passat, però potser el més important és que ens ajuda a entendre què passarà abans de que passi. I aquesta part de la recerca m'agrada molt. Poder fer servir les eines que desenvolupo per entendre com serà el món de demà. A vegades ens equivoquem, és llei de vida, però ho intentem per a dissenyar millors polítiques i millors mesures que continuïn avançant en aquest gran repte. La meva inspiració ha vingut, crec que des de casa. A casa teníem molts llibres, milers i milers de llibres i ordinadors, i sempre ens havia agradat molt llegir enciclopèdies, tot el que trobéssim, jugar amb l'ordinador, inventar-nos programes, encara que no ho fossin del tot. I per mi la recerca és com m'ho passo bé, és una manera de disfrutar entenent el món i fent-ho llegint, programant, mirant a dades, és com un petit misteri cada dia i crec que senzillament m'ho passo molt bé fent-ho.